El propòsit és donar resposta a la gran quantitat de cuidadors que tenim aquí a l'ambulatori de persones que cuiden malalts amb deteriorament cognitiu. L'objectiu és donar-los les eines per evitar una situació de claudicació i d'esgotament físic i psicològic per part dels cuidadors principals, aprofitant les eines que té la comunitat, els recursos familiars que de vegades no sol·liciten i els recursos a nivell públic, i d'aquesta manera donar millor resposta també des de la consulta. Arribo al programa perquè jo he cuidat a 3 familiars i a través del treballador social d'aquí de l'ambulatori em va proposar que si aquesta experiència jo la podia fer servir per ajudar a persones que actualment també estaven cuidant a familiars. Ha sigut una experiència molt enriquidora perquè m'he trobat útil ajudant a les persones amb la meva experiència, però a més he rebut molt també d'aquestes persones que en trobar aquest suport amb mi, doncs a mi també m'ha reconfortat molt.